Simplificar fraccions. Necessito trobar una fracció equivalent que no es pugui fer amb nombres més petits. Una fracció irreductible. Dues formes. La primera. El primer que farem serà veure quins factors primers composen el numerador i el denominador. Per això farem la descomposició factorial. Veiem que el 12 és igual a 2 al quadrat per 3 i que el 18 és igual a 2 per 3 al quadrat. Calculem l'MCEDA, que en aquest cas seria 2 per 3 igual a 6. Dividim el numerador i el denominador pel resultat de l'MCEDA. Així obtenim la fracció irreductible. La segona forma. Descomponem cada factor en factors primers. Col·loquem els factors primers al numerador i al denominador. Eliminem els nombres repetits al numerador i al denominador. És molt important que per cada nombre que tatxem al numerador, tatxem un altre al denominador. El número 1 no el tatxarem. Si tatxem tota la resta, aquest serà el numerador o el denominador. Multipliquem els factors que han quedat. Ja tenim la fracció irreductible.